Hola, soc el Gonzalo Puelles, vaig néixer fa 46 anys molt a prop d'aquí, al carrer Escornalbou. Soc conseller municipal d'Unió des de fa 5 anys i treballo per Horta-Guinardó. Les meves aficions són llegir, nedar, sobretot al mar, quan arriba el bon temps, i jugar a futbol amb el meu fill. Jo soc arquitecte tècnic de formació i m'agrada construir molt. La construcció és la suma de molts interessos i de molts participants. I estar a política m'ajuda a posar-me en la pell de l'altra gent que participa en un projecte comú i ser potser molt més sensible a les seves necessitats i als seus interessos. El que he après al llarg del temps, tant en la meva vida professional com política, és que les coses que es fan conjuntament són les que surten millor. Què m'agrada del districte? Jo crec que hi ha un munt de coses. Hi ha patrimoni, hi ha teixit associatiu, gent que vol treballar per la gent. Això m'agrada. El districte d'Horta-Guinardó té una tradició solidària molt extensa. M'agrada també la capacitat de canvi que tenim. Aquí estem a l'Eixample, gairebé tocant a l'Eixample. 10 minuts i podem trobar-nos enmig de la natura. Això, aquesta diferència d'entorns és segurament un dels punts més atractius de districte. M'agradaria protegir el patrimoni, que el té molt, Torre Garcini, el Palau del Marquès d'Alfarràs, el Laberint. M'agradaria treballar per la gent que més malament ho ha passat aquests anys per la crisi, colpejada per la crisi, i m'agradaria que es cobrís la Ronda de Dalt. Barcelona és la ciutat meravellosa, la ciutat quan viatges que tothom vol passar el seu temps lliure, que vol viatjar, que vol estudiar. Per mi és un orgull treballar per la ciutat de Barcelona com a conseller. El que no m'agrada és veure la gent patir els efectes de la crisi, la gent que ho passa malament. Estic a Unió perquè és un partit catalanista i al mateix temps defensa la visió humanista de les persones. Em poso a disposició de la gent del districte que tingui qualsevol problema, dubte, consulta que em vulgui fer. Jo soc el Gonzalo, em podreu localitzar fàcilment al districte. Qualsevol cosa que necessiteu, sisplau, contacteu-me i a la mesura de les nostres possibilitats us farem retorn.